Encetem aquesta segona conversa, ara ho fem una mica més complicat, no? Tenim l'alcaldessa de Vic, Anna R, però també tenim el Sergio Ponsà, que el tenim, ara ja el veiem, encara és més missió impossible. Sí, una mica, és això, és el que dic, és complicar-ho una mica més. Sergio Ponsà, que és el director del Centre Tecnològic Beta, el saludem. Sergio, ens sentim bé? Bona tarda. Hola, bona tarda. Estàs a Dinamarca, no, Sergio? Per temes precisament relacionats amb el que parlem, no? Sí, estic a Dinamarca amb la taula de purins, amb diferents entitats del territori, per veure si podem detectar casos d'èxit que puguem aplicar a Osona. Molt bé, doncs ara en parlem. Comencem, però, amb l'alcaldessa. Una pregunta fàcil però complicada, que és a dir, una constatació. Sempre diem, el sector, quan parlem d'aquest sector, del sector agroalimentari, sempre diem, posem en valor, diem, té un pes molt important sobre el valor afegit brut, el PIB de la comarca, això és així. Per tant, és evident que és un sector important, però per què és important aquest sector, Anna R? Jo diria que amb aquesta pregunta fàcil però complicada, com dius, sobretot l'important potser és dir amb dades, no? I potser me les he apuntat perquè no sé per què sabia que em demanaries això. Jo dic només un altre incís, dic que és important perquè a vegades fem aquesta mirada econòmica, però també és un sector que té moltes externalitats, no? Per això vull que ho argumenti. Exacte, és a dir, una de les coses que hem de veure en aquest sector, sobretot, és que té un gran pes, un gran pes a la comarca i representa una gran força econòmica per la nostra comarca. I, per exemple, pel que comentava de dades, en aquest sector estem parlant d'un 17% d'empreses que formen part, en aquest sentit, de la comarca. Representen el 30% de treballadors assalariats i, per la seva facturació, és el 53%. És a dir, hem d'estar pensant que aquest sector ens comporta més de 5 milions d'euros per la comarca. Si miréssim les 10 empreses més importants de la comarca, del món agroalimentari estem parlant que en parlem de 7. 7 d'aquestes empreses estan en el top 10. I això representa un 75% de la facturació dintre d'aquestes top 10 i del 73% de treballadors. Amb això ja demostra la importància de tot aquest sector i de tot el que pot generar per la comarca. I a més jo diria que tenim grans reptes, grans reptes de ser capaços de pensar com la transformem, com som capaços fins i tot pensant en la sostenibilitat alimentària, fins i tot perquè no siguem tan dependents i sapiguem pensar en futur, sobretot potser una de les coses i els reptes, i aquí aprofitarem sobretot la importància que tenim al Beta, de pensar en aquest aliment, de produir aquest aliment que tenim del present, pensar en aquest aliment del futur. Vol dir que per nosaltres aquest sector és clau i important i em sembla que és una d'aquestes línies de treball que nosaltres estem engegant. L'alcaldessa Sergio diu que aquest sector ha de tenir futur, la comarca necessita que aquest sector tingui futur, però per concretar-ho fan falta accions concretes. Això a la pràctica, com es concreta? Quines han de ser aquestes accions? N'hi ha moltes i me deixaré algunes, però jo crec que n'hi ha una de principal, que és la primera que hauríem de considerar, i és que a nivell territorial hem d'aconseguir, i jo crec que estem en el camí, tenir una visió conjunta i compartida del que volem ser en aquest futur. Una vegada tinguem clar com a territori on volem arribar, i ara em refereixo també al que comentava el doctor Imany al principi, amb una visió de quàdruple hèlix, i tot aquí és importantíssim que tothom estem d'acord que hem de transitar cap a un sistema agroalimentari més sostenible i més competitiu, doncs a partir d'aquí és quan es poden començar a definir coses també més concretes. I en aquest sentit, doncs això es pot concretar amb la definició d'una agenda compartida territorial que s'alimenti de diferents projectes encara més concrets. I alguns d'ells ja s'estan implementant a nivell territorial, altres s'estan definint i altres segurament es definiran molt aviat. Entre aquests projectes es troba, òbviament, com ja ha sortit abans al vídeo, la taula de purins, la taula per la gestió sostenible de la ramaderia d'Osona, que és el nom correcte, que és una taula de concertació on hi ha diferents sectors, tant públics com privats, com agents socials i agents de recerca, que treballem de manera conjunta per trobar solucions. També un altre exemple molt concret i que tindrà lloc en poques setmanes a Vic és el Congrés de Bioeconomia de Catalunya, que pretén realment aterrar la innovació o apropar la innovació al sector productiu i desenvolupar i trobar noves oportunitats. També tenim altres iniciatives, moltes d'elles també impulsades per Creacció i altres agents que bàsicament el que pretenen és donar suport o recolzament als petits productors, als agroproductors, treballant en productes de quilòmetre zero, per exemple. I finalment, des de la universitat, també estem treballant en poder arribar a tenir unes infraestructures obertes i compartides a disposició del sector industrial perquè puguin innovar en la direcció que marquen les grans tendències de mercat i les grans tendències internacionals. I me'n deixo molts altres, segur.
I llavors, quins riscos i oportunitats pot tenir aquest sector? I ara faig la pregunta deliberadament per provocar, però perquè s'entengui també, no? De dir, té futur un sector que importa soja de Sud-amèrica per engreixar porcs i exportar-los a la Xina? Deliberadament, Sí, o sigui, intentaré respondre de manera molt concreta. Sí, jo crec que té poc futur a llarg termini, perquè realment és un sector, o sigui, tenim un sistema productiu molt especialitzat, ens fa molt competitius, però competim amb commodities en la gran majoria dels casos, no? Per tant, competim amb producte que competim per cost. I quan treballem en cadenes logístiques globals, tenim massa factors externs que no controlem, no depenen de nosaltres. I ara mateix tenim molts exemples, no? El tema del transport, el tema de la crisi a Ucrània, que això fa que el nostre sistema sigui poc resilient. Som poc resilients als canvis sobre els quals no tenim capacitat de tenir incidència. Per això ens fa una mica, ens crea aquesta manca de resiliència. A més, tenim els riscos i les amenaces dels temes ambientals. La legislació ambiental cada vegada serà més estricta. Per tant, els costos que haurà de suportar el sector per complir amb aquests límits ambientals serà més gran. I això també fica en risc el model actual. A vegades també tenim les externalitats socials, que tots sabem i que a vegades aquests llocs de treball de poc valor afegit el que fan és crear altres tipus de problemes i de reptes socials que hem de tenir en compte. Després també tenim la problemàtica o el risc de la deslocalització, tant dels sistemes productius com dels centres de decisió, que és el que està també succeint en molts casos, i també fiquem en perill en aquest model moltes vegades als petits productors o els productors mitjans. I a banda de tot això tenim riscos que tampoc podem controlar, com els riscos sanitaris. Tots hem sentit ara parlar de la pesta porcina africana, de la PPA, que ja està afectant molts països i que aquí esperem que no arribi mai, però és un risc real que tenim. I llavors, amb aquest escenari que descrius i fent les accions que comentaves, quin impacte futur podem esperar en aquest sector? O sigui, amb aquests riscos el que és important és afrontar-los com són i proposar aquelles adaptacions o transformacions del nostre sector que ens permetin ser més resilients a aquests canvis, aquests riscos i més competitius. Per exemple, jo crec que si diversifiquem el nostre sistema productiu serem més resilients. Si treballem en la direcció que les grans tendències internacionals i europees que estan transposant-se al nostre país marquen, aconseguirem captar més fons, aconseguirem ser més competitius i al final aconseguirem el que deia abans l'alcaldessa, seguir produint els aliments del futur, que és el que tots volem, perquè això assegurarà tenir a nivell social i a nivell econòmic la importància que seguim tenint ara al nostre territori. I implicarà també que a nivell de sostenibilitat i externalitats actuals que estem tenint, reduir-les. És molt important pensar que els sistemes productius o seran sostenibles o no seran. I això és molt important que tots ho tinguem molt clar. Si no aconseguim realment ser sostenibles, socialment, ambientalment i econòmicament, no existirem. I això ara mateix, a nivell normatiu, està quedant palès a tot arreu. I, per tant, aquí jo crec que hem de ser conscients d'aquest efecte, també. Molt bé, Sergio. I una última per l'alcaldessa, per tancar, després d'aquesta connexió des de Dinamarca. No sé si s'ha acabat de sentir amb precisió, d'aquella manera, no? A vegades la tecnologia també té això, però hem explicat, el Sergio ha explicat aquesta singularitat que és de la comarca, però aquesta aposta per aquesta visió, aquesta economia biocircular, si Osona realment esdevé un referent en això, és una idea que es pot exportar, es pot clonar en altres comarques, no? Sí, jo diria que és una gran aposta, una aposta aquesta biocircular, jo crec que és clau per Osona i sobretot que afecta molt en el sector i que tot el que s'està treballant a Osona, que s'està avançant, amb la sort que tenim també la Beta per aquí, diria que nosaltres el que fem és posar-nos com a disposició d'altres iniciatives que puguin sortir de país perquè tenim clar la idea de suma, de col·laborar esforços per multiplicar fins i tot les iniciatives que puguin sortir, perquè crec, i tenim la força des d'Osona i sumant-nos amb altres iniciatives del territori, a poder ser fins i tot un pol referent del sud d'Europa en aquest sentit. I em sembla que tenim una oportunitat i un repte i està bé que anem treballant cap aquí. Molt bé, doncs ho deixarem aquí. Gràcies, Anna R, gràcies, Sergio. Bona tarda des de Dinamarca i quan tornis ho acabem de comentar. Gràcies. Molt bé, gràcies.